Ei, molt bones, sóc en Marc Sali, benvinguts al canal de Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. Avui us portem un gameplay de Atomic Rups, un joc desenvolupat per Birdbath Games i distribuït per Raw Fury. I veureu que el joc és bàsicament com un twin stick shooter, roguelike, amb elements de simuladors de granja, o sigui que barreja molts gèneres. A veure, primer, les opcions. Veureu que el joc és una anada d'olla, de veritat. Ep, que em quedo sort. Bé, les opcions són bastant simples. So, la jugabilitat, l'idioma, està en molts idiomes, com podeu veure. Llàstima que no estigui en català, de veritat, llàstima. En 6 idiomes. Els crèdits, no fa falta veure'ls. I ja veureu que el joc té molts conceptes. Agafa moltes idees de diferents gèneres. Ja ho he dit, el Twin Stick, rotllo l'Hyper Parasite, que ja teníeu unes primeres impressions a la web de Nintendo Hype. Altres jocs de l'estil Enter the Gungeon, amb elements també rogue, no? Cada partida és diferent, per així dir-ho. Tenim diferents personatges que anem desbloqueant segons avancem. Farem la primera. Aquest és el nostre primer nivell. I això és el nostre hub. On tenim les opcions, ens preparem. A més, el joc agafa molta inspiració d'altres, com Stardew Valley, Harvest Moon. Comencem la primavera i anem fent el nostre camí durant tot l'any. Anem recuperant també llavors, a mesura que anem prosseguint amb la trama. Que n'hi ha, és molt simple. I bé, ja veureu que el joc, doncs, no deixa de ser una barreja de gèneres. Anem a plantar les nostres llavors que tenim al començar. Anem a netejar el camp. Ara només tenim aquesta part per cultivar. I a mesura que anem també passant els dies, ja anem derrotant els enemics amb l'arma que tenim, podrem anar augmentant també el terreny. Important també, el derrotar els enemics i el netejar el terreny dels voltants ens donaran com excrements. No sé ben bé què és això de color rosa que surt baix. Això ho podem tirar per fermentar els vegetals o el que tinguem plantat, per fer que ens doni més, ens condeixi més. Ara n'he agafat dos. Tirem aquí. També hem d'anar recuperant l'aigua per regar. Les abelles ens ajuden, també. Quan ja hem crescut les verdures, vegetals, els recollim. Ara, d'aquí uns 30 segons, ja vindran els enemics. Anem plantant i recol·lectant el que ens han donat al començar. I veieu que en sortirà el Madiró a baix, que va augmentant a mesura que fem una acció. Si anem fent combos, les accions ens entrem en un estatus especial i anem més ràpid, no? Veieu? Tardem molt menys en fer les coses, en plantar, regar, recol·lectar, netejar el terreny. I ara ja comencen a sortir-se enemics. Són complicats, a mesura que van passant els dies. Ara al principi no gaire, però ràpidament, a no ser que compris armes especials, les passes molt canutes. Vine aquí, bé. Anem tirant això, la bono allà. Aquests enemics especialment es volen menjar les nostres plantes.
Ara que ja està abonat, les traiem. Preparem això. I mentrestant, derrotem els enemics. Per recol·lectar l'abono aquest. Que ens serà molt útil més endavant, també. Perquè tot això, fins que no morim, ens ho guardem pels pròxims dies. O sigui que val la pena collir les llavors. Les llavors me sembla que no. Que no passen el següent dia. O sigui que val la pena aprofitar ara. Però tot lo de més sí. Us ho podem guardar. El que surt a sota de la vida dalt, que tinc ara 24, són les monedes, per així dir-ho. Que ens permetran després quan... Mira. Podem augmentar amunt la granja. Això ja gairebé està. Ja està. Recollim això. I ha acabat el primer dia. Tornem al poble. El poble és on podem gastar tots els diners que tenim. Ara ens paguen per la feina que hem fet. I aquí podem comprar armes. Són una mica cares. Més llavors. Per expandir la nostra granja. Ponts per accedir a les diferents zones. Tot i que també ens poden donar... Hi ha jefes. Al final de cada temporada. De cada quatrimestre. Hi ha un jefe. Tenim també ens podem caçar, per així dir-ho, amb les roses, que ens van donant també a mesura que juguem, que són aliats que ens acompanyen al llarg de la partida. Podem gastar també una rosa per curar-nos. I jo crec que ara podria comprar... Llavors... Comprarem aquestes mateix. Moresc. Perfecte. Hem de tenir en ment que si per qualsevol motiu morim, és game over. I hem de tornar a començar des de zero. Perquè clar, és un roguelike. Tot i que no és ben bé random tot. No hi ha gaires elements. Hem d'adobar. Anem recuperant l'aigua, també és important. En principi aquestes tardaven bastant. No, aquestes no tardaven gaire. Requereixen molta aigua, això sí. Però bé. Tenim un parell de minutets al començar el dia. Aquests estan... Una altra. I una altra. I ara aprofitarem per anar a buscar llavors. Vale. A veure si podem fer el combo. El que surt a la part de baix de la pantalla. El que us deia, no? Dels ponts. Hi ha diferents zones. En les diferents zones hi ha molts més enemics nous. Hi ha moltes missions secundàries per fer... O sigui que, si teniu ganes d'explorar i avançar ràpid en la partida, us recomano bastant aconseguir els ponts i anar ràpidament a les següents zones. Tot i que, clar, ara el començament de tot és complicat. Tenim el combo, però no, ja l'hem perdut. No estem tenint gaire sort. Mira, justament ho dic. És un joc bastant tranquil, la veritat. En pixel art està molt bé, no? Gràficament, decent. Recorda jocs com Stardew Valley, òbviament. Bé, combo, combo. Ara vindran els enemics. Aprofitarem per plantar ja. Bé. La música tampoc està malament del tot. Ja estan aquí.
N'hi ha bastants, ara. Ja ho he dit que no s'estan amb tonteries, no, amb la dificultat. Al cap i a la fi, la gràcia és morir constantment. El seu, un rogue. I ara amb aigua per si les mosques... Perfecte. Compte... Mare meva. Hosta, les bombes, ja. No! Bé, l'hem pillat. Sembla un Bellsprout. Bé. Tenen molta vida, és que... Si vas amb l'arma de sèrie, la veritat és que costa una miqueta derrotar els enemics. Però clar, o et compres una arma o no tens llavors. Compte. Bé. Queden res, 5 segons, ja està. I ara amb aigua per si les mosques, les abelles, en aquest cas. I ja podem anar tirant. No hem fet gaires calés. Costa molt de fer calés en aquest joc. Bé. Som-hi. Espanteu 6. Per blocar les bales, també. Amb una defensa. No he fet res de diners. Molt poquet. I el just per comprar altres llavors. I això que estic adobant com un desgraciat. Bé. Entarem. Adob per tothom. Perfecte. Regarem. Tenim 2 minutets, ara molt tranquil. També una altra cosa que podem desblocar més endavant són... Ep. Descolat-ho. Són els tractors, que els tractors tenen diferents propietats també. I podem demanar ajuda d'altres NPCs quan estem en aquesta part. Com que ens portin llavors, objectes, que facin mal en àrea. Ens ajudin a defensar. Cada cop en sortim més enemics. Va, surt! Els dissenys dels enemics molen bastant, això sí. Aquell m'agrada molt, especialment. Que ja està. Un altre cop tu. Bé, molts objectes. Aquí. A veure si ens surt una llavor. Hem d'anar a regar. A veure, xiquet. Ja està bé, eh? Perfecte. Que les abelles facin la seva feina. I ja està. No hem fet gens de calés? No tenim gens de beneficis, no sé. Hem d'anar a explorar a ASAP, eh? Però hi ha... les parts aquelles... Mira. Un munt d'enemics super raros. Hòstia! Veus, això són... Veieu? Això són secundàries. Això és un boss, no! Prepárate para el limo. Primer boss. Si el derrotem abans de que acabi el temps, tenim un bon bonus. Això sí. Val la pena, eh? Anar per totes. No m'he de preocupar de les plantes, perquè ja les he recol·lectat, o sigui que millor.
Si no, hauria de fer un multitasking bastant bèstia. No corris, que et vull derrotar abans que acabi el temps. Ah, m'estan fent molt de mal. Ja heu vist que curar-se costa molta... costa roses i són molt complicades d'obtenir. Vine aquí, si us plau! Bé, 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 ja té menys de la meitat de la vida. Va, home, va! Covard! Mira, mira quants enemics, tio. Estem al nivell 3, eh? El tercer dia. Això és flipant. Això és massa. Amb la dificultat s'han passat 30 pobles. O 50 granges. Para de córrer! Mare de Déu, s'ha quedat a un! Mina! Sí, home, per favor! Gràcies! Mira, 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 i vida, m'han tornat vida. Ara que no em donin cap cop... Compte... M'han donat molt de dop, eh? Epa! Tranquilitat. Tranquilitat. Bé, ja està, bé. Renoi, tu. Val la pena anar a explorar per la part aquella de la dreta, eh? Bé, tornem al poble. Ara em diran... Xiquet, què has fet? Tal qual... Res. Ardies, què? Ardies voladores. Perfecte, tia. Fusil patatero. Oh, tinc llavors de roses. Perfecte. Són totes iguals. Pillarem això. Parla amb l'alcaldessa. Vale, sí. A l'acabar cada trimestre, en cada estació, després de lluitar contra el boss, haurem d'anar a parlar amb l'alcalde o l'alcaldessa. I ens dirà què tal ho hem fet. Ara no crec que ho hagi fet gaire bé. No. Ja ens donen objectes per avançar amb la trama. Torreta. Oh, la torreta ensenya molt bé. Un pont. Mireu els tractors. Els tractors són... Canella en Ratmet. Mare meva. Ens han donat a l'NPC costella, no? Això de la dreta, l'ocellet. Que ens va donant cosetes quan estem... allà a l'altra part. Tres roses, tres roses. Ara en plantarem una, no en tenim cap de moment. I anem cap a l'estiu. Val la pena comprar llavors més... cada aquesta estació. Però bé, plantarem la rosa. Veurem què fa l'ahir, a veure. No sé què ha fet, ens ha donat llavors. Si no m'equivoco. Bé, netejarem tot això. Plantarem. Ah, mira, la torreta. Aquí al mig de tot. Ja està tot plantat. Pa, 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 pa. Doncs anirà bastant bé a la torreta, eh? Tirem l'adob a tot. Ja està. Tu, fora. Anem a regar. Tenim molta cosa per regar. Tenim una regadera més bona ara, també. És veritat. Això ho podem netejar una mica. Enemics nous. Nous que aigua. Aquest ja quasi està. Tenen moltíssima vida. Esperem que vinguin i que les torretes facin la seva feina. No, no la treguis. Aquest ja està. Que més aigua. Au,
Caso amb l'olla. Això ja està. Soc molt dolent. Oh, cert, tenim el pont. Això ja quasi està. Perfecte. Bé. Defensem. No. Bé, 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 bé. Que facin créixer això les abelles. Ens quedem aquí amb la nostra torreta. Fa poc, però, bueno. Mentre es faci... Demà està bé. La música està entretinguda, la música. Bé. Tot net, tot net. Ara potser aniria a investigar una miqueta. Fer missions i això. Perquè hi ha moltes coses xules, la veritat. Sarbes aquests, per exemple. Tot el que té com a banderetes al cap dona... coses guais. Ja, va. Un munt de llavors. Val la pena. Mentre no et perdis... Ja, ja, ja. Va, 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 va. Pico, perfecte. A veure si ens donen alguna cosa aquells també. Una altra. Val molt la pena fer les missions aquestes secundàries. Compte, que aquell fa molt de mal i no... Me l'estic jugant molt ara, eh? Però me quedaré per aquí. Vale, ja està. Ep! Mare meva! Oh, t'ha agafat el ganxo! Uf! Venia tothom a per mi, ja. Uf. Res de l'altre món, però com que hem fet les secundàries tenim moltes, moltes, moltes llavors. Podria curar-me, però... Encara tinc bastanta vida. Ametralladora oxidada, no, no... No, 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 no. Prefereixo guardar-me els diners. Ara que tinc moltes llavors, plantem aquí tranquil·lament. Encara puc fer una altra, perfecte. Mira, vine aquí. Au. No. Compte, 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 compte. Yeah. Pillem això. Podem obrir una altra zona, ara que tinc lo del pont. Quieta. Què és això? S'han vist tan estranys, no? Molt maca la música d'aquí. Compte. Aquests tenen molta vida. Uala. Si puc robar això... Queda algú viu. Aquest deu ser.
I aquest. Va, no, no! Sí! Una vaca! Què ha fet la vaca? Se n'ha anat. Moltes llavors m'han donat, bé. No sé què he d'anar a regar. Però ja. Què fa la vaca? Sí, home. Mira-la! Estic liant molt liada, eh? Una altra rosa. Mora meva. Mamma mia. Nen. Rosa. A l'amor s'hi posa, sí. No m'he de preocupar ara, perquè no hi ha res per plantar. Sí, que em sembla a mi que me n'aniré a fer el panoli. Està matant la torreta, diria. Oh, vale. Tot això ja està fet. Aquí dalt. Ja està tot fet, també. Para quiet! Una crisàlida. What? Deia que me vol portar a un lloc especial. Bueno, mentre no em matin pel camí, que em partia un... Pots parar quieta. Un boss o algo estrany. Mare meva, nens! Liz, stop this madness! Ajuda! Un altre pont, hi ha un altre parc por ahí. Ajuda, ajuda, ajuda. No! Cógeme! Bé. Mare meva! Estic finiquitat, eh? Ganivet. Mira la vaca! Te puc donar roses? Te puc donar roses? No, encara no. Comprarem això, això no puc. Les armes no. Let's go, a veure si acabem a l'estiu. Ja seré més lluny del que he arribat mai, eh? Bé, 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 bé. Roses, mira quantes roses, nen! Mamma mia! Va, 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 va. Alúbies. Vale. Chumbo? Big chumbos. Uala, pal. Uala, uala. No m'han tret la torreta. Vén a anar per mi, els paios aquests. Encara hi ha el bitxo allà, esperant-me per anar a que el vegi. Bé, bé, bé. Tenen molta vida, tio, aquests. Bé. Doncs no costa, tio. Rosa... Morena de la... Aquests ja estan... Que tapiris! M'ha fet mal! Bueno, com que em donaran moltes roses ara, puc gastar-ne una per curar-me. La vaca està fent alguna cosa, o...? Quantes llavors tinc, nen? Mare meva! Vaca, fes algo! Quita seva. Bé, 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 bé. Ja, ja estan, ja quasi estan. Al igual la vaca és com un escut. No sé què està fent. Cactus. No, no, perquè ja estan passant les bales per sobre. Para allà!
No puc anar a buscar la mosca aquella. Més llavors, vinga. Ai, un boss. Ai, mare, no, no, no estic preparat. Ui, ui, oh, el sol, oh. Que te'n va costar molt. Cascari, per aquí sí, tu gata, fes la teva. Fes la teva feina. Sí, queda't per aquí, sol dels nassos. Sí, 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 sí. No, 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 no vinguis cap aquí, no vinguis cap aquí, no vinguis. Mare meva, estem jugant al tojo ara d'en sec. Si se'm queda per allà el sol, ho peta, eh? M'està cremant la planta aquella. Solminator. No me la cremeu. Ah, m'ha fet mal! Va, sí, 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 queda't allà, perfecte, perfecte, perfecte. Ja quasi està, ja quasi està, ja quasi està, ja quasi està, ja quasi. Va, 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 va. No li estic donant. Queda, li queda res de vida. Li queda res. On t'està anant? Torneta, acaba con él. Què? Ai, mare. Que té dos fases, nen. I aquest és molt tanqui. Ja està. Una altra fase, una altra olejada i em venen a buscar. Uala, tio. Per favor, veieu això? Això... Ni un shoot'em up. Ni el selfie final de l'Enter the Gungeon, quasi. Que estem bojos. No li faig res, val. La torreta ni li don. Ni jo ni arribo. Vale, adeu. Li pots seguir fent mal, però... No. No pots. Que boig tot això, no? Vols dir que toquen els desenvolupadors a vegades? Mare meva. Tenim bastants calés, tenim roses, o sigui que això vol dir First Dates ara mateix. Tenim el Husbando aquest. I l'Arenita Conill. Mejor la relació. Mariposa enterrada, al orar la tierra o romper la corteza se libera una mariposa explosiva. Ah, això està guai. Les torretes i els drones disparen més ràpid. Joder, Husbando... Ya está. Os conocéis. Necesito más rosas encara. Vinagreta. Las malas hierbas se pueden cosechar. Igual la nena, al Norman es... The Real Deal. Y gasto una otra rosa mayor. Y... Eso no me interesa res. Más llavors. Y ya está. Y ahora que... Ah, hem d'anar a parlar amb l'alcaldessa primer, cert. Sallam després, Norman. Norman Reedus. Norman Mantis. I ho hem fet fatal, no lo següent. I ens donen una ardilla de bolsillo. Lanzas una ardilla. Mira! L'Arenita. No falla. Arenita in the coffee. Veurem què tal la tardor i jo crec que ho deixaré ja per aquí el vídeo. Mira, mira, si va tot ja, viento en popa, que diuen. No he plantat res. Bé, feina feta. No treguis el... Vull veure com va, eh, allò, tan ràpid, ha d'anar volant. I l'ardilla ja, també. Toma, hòstia, l'ardilla. Sí, va molt més millor, eh, el dron. Molt millor.
Vull veure què és allò de l'insecte que me surt allà baix. Quina ardilla mola. Aquí m'han de donar algo. Aquí. M'he assustat per un moment. Em derroti això. Libera mariposas al combinar cultivos, ¿no? Això... De tu red run, chavals. Vale. Elige. Amiga, una altra abella. Perfect. Val molt la pena explorar. Lo de l'abella era el boss aquest. M'ha donat, no? A veure... Bé. Ha sortit algo. La rosa es creu... Hola! Més coses aquí. Lluvia de sangre. Sí. M'estan donant molts ítems ara, eh? Tinc també un pajarito. També m'ha donat la coseta guais. Tornem a la base. Let's go. Sempre em perdo. Perfecte, tio. Estiu, cap allà. Mira la torreta com està xatada, per favor. Li he donat el pajarito, no sé què ha fet, però l'estic destrossant tot. Ara anirem molt més ràpid. Merda, m'han donat... No veig res, això és caos! Què és això? Mamma mia! Estic morint molt fort. Oh, és una planta gran. Mare vera! Què està passant? Help! Una ajudita. Qui està disparant aquí amb una metralleta? Stop this madness. For the Empire. Catapiris! No. Estic ja al pou, eh? Dos cors de vida. A veure si em mantenen les llavors. Se mantenen les llavors encara. Però no puc ni curar ni res. El Norman està aquí ja mig plorant. Hauria de comprar armes, però les armes duren molt poc. Em sembla que només duren una ronda. Mare de Déu, estic ja tiritant. Tinc un peu a l'altre barri, o a l'altra granja tinc el peu ja. Sincerament, me sembla a mi que ho deixaré aquí, perquè tela. Vinga, adéu!